És important perquè Sabadell té una característica molt important, que és el gran nombre d'entitats que hi ha en tots els àmbits, en l'àmbit econòmic, en l'àmbit cultural, en l'àmbit social, en l'àmbit esportiu. Aquesta és una gran riquesa que té Sabadell i que la diferencia d'altres ciutats i que estableix una societat intermitja molt rica entre l'administrador i l'administrat. Que aquestes entitats comparteixin projectes de ciutat i que estiguin amb una visió propositiva per la ciutat ens sembla una de les grans riqueses de Sabadell que la diferencia segurament de la resta de ciutats metropolitanes que hi poden haver al costat de Barcelona. Perquè és una mostra d'una manera de funcionar des de la implicació de tots, des de la societat civil, des de les entitats d'una ciutat com Sabadell, una ciutat important, que està viva, perquè tenim moltíssimes entitats i aquestes entitats, quasi bé de forma espontània i de forma molt natural, ens hem compromès a dir nosaltres també som ciutat. Volem treballar d'acord i a prop de tots els polítics, del govern i de l'oposició, fer propostes concretes perquè coneixem els problemes concrets i volem fer-ho des d'una manera de fer constructiva, respectuosa i fent un treball en equip de totes les entitats que s'hi vulguin sumar. Avui en som 45, però de fet se'ns hi van sumant més entitats que de manera molt espontània s'hi sumen en aquest projecte. És important perquè entre tots fem ciutat. És important perquè mostra que la ciutat, malgrat els problemes que té estructurals, que són molts i que venen de lluny, és una ciutat que està viva i que les entitats probablement avui són un dels principals actius, si no el principal capital que té la ciutat. I això han d'estar satisfets, crec. I llavors l'organització de Sabadell Cercle d'Entitats és la mostra d'això que estic dient. Sabadell Cercle d'Entitats sorgeix d'aquestes reunions preparatòries que hem fet precisament per obtenir els compromisos, que ens va semblar important que aquest punt de trobada d'entitats diverses de la ciutat doncs podia tenir continuïtat i podia tenir utilitat en el futur. Per diverses coses, no? Però a mi la que... A veure, una que és molt important és que ara les entitats, no? Perquè tenim molts problemes que són transversals i el fet... I nosaltres ens ho tenim... Bueno, si som del sector social, doncs ens ho mirem des del punt de vista social. Però clar, el poder compartir problemàtiques, necessitats de la ciutat i de la gent que viu a les ciutats amb altres entitats d'altres àmbits, t'amplia l'espectre, no? T'amplia doncs, la visió. És una amplitud de mires increïble. D'altra banda, és important doncs, que, bueno, que la institució, els polítics, sàpiguen de que la Sabadell té, ja saben que és molt rica en entitats, en associacionisme, la societat civil és molt activa, i és important que sàpiga doncs, que, a més, ara ens estem doncs, com unint, no com amenaça, sinó com a oportunitat doncs, per aportar i incidir en totes les accions de govern en un futur. Bueno, es importante porque Sabadell, que es una ciudad donde hay más de 1000 entidades, prácticamente no tiene incidencia hasta ahora, no ha tenido incidencia en la política general de Sabadell. Y creemos que una unión de entidades de esas características, como el Cercle, puede favorecer a que la voz de la sociedad civil sea escuchada por los políticos y a la vez colaboremos directamente en hacer propuestas, en ir avanzando hacia ese proyecto de ciudad que tanto necesita la ciudad.